Voleu saber el que hi ha amb aquest traspaler? Doncs a continuació us explico. Què passa, gollats? Com esteu? Mireu què m'ha arribat. Ojo, m'acaba d'arribar aquí un traspaler embolicat, RCF. Ara us ensenyo el que hi ha. Sí, una màquina de canviar rodes nova, amb els seus braços per destalonar, aquesta la màquina, marca RSF. És una marca que de moment estem molt contents, no ens patrocina, o sigui, l'he pagat caix. Com aquest elevador també és marca RSF. És una marca d'Espanya, però que fabrica a Xina. Per què ens hem comprat aquesta màquina i tinc l'altra allí? Doncs perquè l'altra ja té els seus anys, marca Bosch, no és marca mala, doncs se mos va petar una d'aquestes coses, se mos va rebentar per sota. Com que fem moltes rodes, necessitem una màquina a tope de power i aquesta, ara que tinc la nova, l'enviaré a reparar i un cop reparada tindré dues màquines i ja està.